Com mantenir els rosers lliures de plagues i de fongs. Mantenir els rosers en bon estat de salut és imprescindible per a gaudir d'una gran floració, però també perquè la planta visqui molts anys. Hi ha rosers més resistents que d'altres a les plagues i les malalties, però tots en general necessiten que es posi una mica d'atenció a una sèrie de feines de prevenció. Una actitud vigilant i la constància en les cures i els tractaments faran la resta. Si proporciones als teus rosers unes condicions de conreu correctes, aconseguiràs minimitzar l'atac de malalties i de plagues. El roser necessita sol i un lloc ben airejat. Prefereix un substrat lleugerament àcid i ric en argila i llim. És clau que dreni bé per evitar l'asfíxia de les arrels, a la qual els rosers són força sensibles. El sòl del roser ha de mantenir-se sempre fresc, és a dir, amb un cert grau d'humitat. Això és especialment important, sobretot en els rosers que es conreen en test. Dóna-li aigua regularment, però amb moderació. Rega sempre el substrat, però mai les fulles ni les flors per a evitar l'aparició de fongs. Mantingues el sòl del roser lliure de males herbes. Una cotxata amb escorça de pi en dificultarà l'aparició i, a més, contribuirà a conservar la humitat del substrat. Quan els podis, utilitza tisores desinfectades per evitar el contagi de malalties d'unes plantes a unes altres. Han d'estar en bon estat i ben esmolades per a aconseguir talls nets que cicatritzin més fàcilment. Retira i elimina les fulles seques o malmeses i les restes de poda per evitar el desenvolupament de malalties per fongs. El roser és molt àvid en nutrients i, per tant, posar-li adob és imprescindible. És molt important respectar la dosi indicada pel fabricant, ja que l'excés pot fer-lo summament vulnerable a les plagues i a les malalties. El seu adob preferit són els fems de cavall, que cal posar just abans de la poda. Amb aquestes cures que t'hem explicat, evitaràs moltes mancances i problemes de salut als teus rosers. No obstant això, sempre poden aparèixer plagues i malalties. A continuació t'ensenyem a reconèixer-les, com prevenir-ne l'aparició i com combatre-les. Hi ha fitosanitaris polivalents que poden ajudar-te a controlar-ne diverses al mateix temps.